Molt bon dia. Soc la Núria Salan. Tinc l'honor de presentar i d'inaugurar aquest 8è Congrés d'Energia a Catalunya, el 8è Coenercat. Creieu-me que quan vam acabar el 7è en cap moment pensaríem que l'estaríem fent en format virtual, però la tecnologia ens permet, ens dona la facilitat de poder fer realitat aquestes iniciatives. El Congrés d'Energia de Catalunya, el Coenercat, està organitzat per el grup d'energia de la Societat Catalana de Tecnologia, entitat de la qual tinc l'honor de ser la presidenta. No puc saludar-vos un per un. Us agraeixo enormement que vulgueu compartir el dia d'avui, al matí, a la tarda i la jornada de demà al matí, per posar sobre la taula totes aquestes necessitats, totes aquestes iniciatives i tots aquells aspectes que penseu que poden ser rellevants per construir un futur millor des de l'energia i, si pot ser, des de la identitat catalana. El que voldria dir-vos és que la metodologia serà la següent. Tindreu diferents blocs. A cada bloc hi haurà un relator o relatora que seran persones que recolliran les preguntes o intervencions que voldreu fer. Les persones de públic, els participants, les participants que estareu en cada sessió, podeu fer les vostres apreciacions o preguntes a través de l'eina Preguntes i respostes que trobareu a la part de baix de la vostra pantalla. Aleshores, si cliqueu en allà, podeu escriure tant si és una pregunta com si és un dubte, un comentari. El relator o relatora les recollirà, les agruparà. Els diferents ponents, els panelistes, poden anar responent a les preguntes si escau en la mateixa eina, o si no, ho faran de viva veu, sigui al final de cada sessió, i si per temps no fos possible, recordeu que demà, abans de la cloenda, tenim un espai de debat justament per donar resposta a totes aquelles inquietuds que tingueu. No us quedeu en cap dubte, si us plau, feu totes les reflexions. Això ens serveix per millorar de cara a properes edicions i també serveix per animar el debat. Vull agrair especialment a panelistes la seva generositat i la seva valentia en voler compartir amb honestedat i amb tota transparència les seves iniciatives. Vull agrair també a relators i relatores la seva generositat en tant que ens regalen el seu temps per conduir aquestes sessions i sobretot agraeixo a Francesc Bonveí i al Quim Coromines que han estat les ànimes d'aquesta entitat. Jo només donar-vos la benvinguda des de la Societat Catalana de Tecnologia. Em preguntaven si faria la falca publicitària. Sí que la faré. Tothom, us podeu fer socis, sòcies. Som una entitat sense ànim de lucre, amb moltes ganes de compartir i de divulgar qualsevol iniciativa relacionada amb la tecnologia a territori català i més enllà, si ens volen escoltar, per descomptat. I si esteu interessats en fer-vos soci, feu-nos-ho saber, perquè estarem encantats d'acollir-vos i de donar-vos la iniciativa perquè engegueu activitats com aquesta. El Coenercat està engegat des de la iniciativa d'un grup de socis que l'han volgut tirar endavant. I nosaltres tot el que podem fer és donar suport. Res més, no em vull demorar. A mi m'han demanat que la meva tasca avui era tallar la cinta d'inauguració i donar el tret de sortida. Us dono la benvinguda novament. Que sigui una jornada molt profitosa. Compartirem avui i demà al matí. Per tant, molta energia. Endavant. Bé, bon dia a tothom. Vull agrair molt solemnament al professor i doctor Guillem López Casanovas, que va acceptar de seguida participar en aquest congrés, malgrat que va dir que no dominava el tema d'energia, la qual cosa em sembla molt bé, perquè el que és important és tenir les visions des d'una altra perspectiva i de perspectiva de persones que siguin capaces de poder explicar bé les coses, com fa el doctor López Casanovas, que a mi em va agradar molt tots els articles que ha anat fent per la premsa i per això em vaig pensar que podia fer una bona aportació en aquest congrés, no? És molt important que el tema d'energia el puguem analitzar també des d'altres perspectives, com és la perspectiva econòmica del doctor Casanovas o també el de l'aspecte assistencial de sanitat, que té ell molta experiència. Ell és doctor per la Universitat de York,
ha participat amb els bancs d'Espanya, amb el Ministeri de Salut també d'Espanya i de Catalunya, i per tant doncs té molta experiència, diguem, des del punt de vista econòmic, però no purament econòmic, sinó també des d'altres perspectives, que això és molt important. I per tant, repeteixo, agraeixo moltíssim la seva col·laboració, la seva participació, que donarà facilitats a que puguem connectar llaços, que puguem establir llaços entre diverses disciplines, i això donarà més força al bon funcionament d'aquestes disciplines. El doctor Tomé López Casanovas és membre de l'Institut d'Estudis Catalans i, per tant, doncs, aquí també es facilitarà més la connexió entre diversos aspectes de l'Institut d'Estudis Catalans. Doncs, una vegada més, moltes gràcies per haver acceptat la proposta, i estem segurs que els resultats seran molt, molt positius. D'acord? Doncs li cedeixo la paraula. Moltes gràcies. Bon dia. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. I vull justificar la meva participació amb el vostre congrés pel compromís de qui, amb qui m'ho ha demanat, el Joaquim i el Francesc, i per la meva pertinença, com bé deia ara el Joaquim, a l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, molt content de participar des de la meva secció amb la que és la vostra Societat Catalana de Tecnologia, que presideix la Núria. Soc conscient de que la meua és una introducció que té com a objectiu posar context econòmic en el que serà, després, entenc jo, les aportacions importants que fareu al llarg d'aquesta jornada de 2 dies. Per tant, jo em remetré a fer una valoració de l'estat global de l'economia catalana, des de la conjuntura cap a les transformacions necessàries, i m'atreviré al final a fer una reflexió arrel de la preparació d'aquesta presentació sobre el sector de l'energia. I ho faré a partir del meu coneixement com a membre que he sigut del CONEX, que, com sabeu, és el consell aquest que la Generalitat va nomenar per preparar els projectes que s'han de presentar, de fet s'han presentat ja, la Next Generation per al finançament europeu. Ho faig a partir de les previsions de la Cambra de Comerç de Barcelona, de la que som membre del Consell Assessor i, per tant, disposo d'elles amb més facilitat. Bé, l'impacte de la crisi sobre l'economia catalana, aquest és l'envoltall, no pot ser cap altre. Just quan estàvem recuperant-nos de la crisi financera, encara no havíem arribat al nivell 100 del 2008, quan comença la davallada de l'estrall de la crisi bancària, i ens trobem amb aquesta sindèmia, ara que se'n diu, de la crisi de la Covid. Llavors, el que li ha passat a l'economia catalana és el de l'Estat més 2 ous durs. Dos ous durs vol dir aquest 4% addicional, depèn de si l'anàlisi el fas interanual o intertrimestral. Òbviament, això precisament ho vaig comentar l'altre dia en un article, com es pot jugar amb els números per donar una perspectiva més o menys favorable de la situació. Aquí ens agafa a tots plorats. Sabem que la ciència econòmica no és una ciència exacta. La raó, perquè tenim una estructura productiva i de serveis molt més accentuada que la mitjana espanyola, que és la que més ha patit, està patint amb la crisi de la Covid. Dit això, continuem valorant que a l'hora de reengegar els motors econòmics,
la nostra situació és millor, tenim més capacitat, tenim més potencial per reemprendre i tenim encara més a guanyar si som capaços de fer la transformació que ara a Europa es fa possible. I per què tenim més a guanyar? Tenim més a guanyar perquè si no la fem, tindrem molt a perdre. Penseu que l'economia catalana s'ha basat bàsicament en tres coses que a mig i a llarg termini estan tocades de mort. El sector petroquímic s'està ofegant en els seus propis fums. El sector agroalimentari té una base de contaminació de purins que la fa difícilment projectable dintre dels que són els cànons del que volem de sostenibilitat ambiental. I bona part de la nostra exportació es basa en el cotxe. I el cotxe té, mentre no hi hagi un canvi substantiu, el motor de combustió que de nou és incompatible amb el que dissenya pel futur el compromís de la Unió Europea amb el canvi climàtic. Per tant, això són les coses que minarien el futur i, per tant, evitar-les en la conjuntura que permet els fons europeus ara per la seva transformació és un guany positiu molt important que no ens podem deixar perdre. Dit això, hem de ser conscients d'alguns dubtes de com podrem gestionar això. Si això serà possible, si tindrem el muscle financer necessari, si la Generalitat podrà accedir realment en aquest fons i si tindrem la capacitat de gestionar-los correctament. Penseu que dels projectes en general, de tots els projectes d'inversió, Espanya no ha arribat a executar poc més d'una tercera part per tota la dificultat que té i els propis mecanismes que té en vigor. Ja sé que a 30 de desembre hi ha hagut un decret llei que intenta accelerar, treure tots aquests pals a les rodes de l'execució. La pròpia Generalitat, a principi de febrer, ha fet una adaptació també per donar més capacitat de gestió pública en els projectes, però està per veure. I finalment també tinguem en compte que la situació política dona un marc de moment de poca estabilitat que és contrari en el que necessitaria l'aplicació d'aquests projectes de la Next Generation EU, que catalogo amb aquesta expressió molt, molt clara de o els aprofitem ara o ja no tenen altra possibilitat. Això que us he dit ho intent sempre avalar amb les dades i la situació de Catalunya, fixeu-vos en el tercer i el quart trimestre, si no mireu les barres, Catalunya és la vermella, la blava és Espanya, per tant nosaltres patim més. Cal, també us he de dir una cosa des del punt de vista de gestió de l'animal spirit, que diria el Keynes, de quan més baix surts, més possibilitat de remuntar tens. Tot i que el Fabià també sempre deia que quan toques terra sempre pots rascar un poc per fer més forat, en general, el més esperable és que la remuntada nostra sigui més, o així molt millor que l'espanyola tan aviat com aquesta es produeixi, que jo sóc optimista i dic que efectivament es produirà i jo crec que al setembre podrem veure un revifall. En qualsevol cas, les previsions les teniu a l'apèndix de la meva presentació, que quedarà a disposició per qui la vulgui utilitzar, sapiguent que la font és la de la Cambra de Comerç, com deixen indicades les diferents transparències. Llavors, fet aquest entorn, vull identificar el camí de la transformació que ens espera, que és un camí que serà llarg, però serà decisiu. Si ens en sortim, haurem refundat l'economia catalana. No es tracta de recuperar el que teníem, sinó de reconvertir-ho. I aquesta és una diferència semàntica molt important. Per què? Perquè la crisi posa en evidència les equivocacions que hem fet amb el model que hem mantingut. Equivocacions algunes que han sigut endògenes, provocades per nosaltres mateixos, com per exemple la del turisme low cost, que en part ens han deixat emportar, els poders públics s'han deixat emportar per el que demanava un segment del mercat
que era el menys sa de tots els segments que podria comportar el turisme. I altres són exògens, perquè ens els hem trobat, la mateixa evolució del motor de combustió, que deia abans, o del sector agroalimentari, ens ha posat en una disjuntiva que tampoc era esperada. A la gestió que hem fet de la crisi hem fet alguns errors, errors que són esmenables en la mesura que si haguessin tingut més capacitat financera des de la Generalitat ens els haguessin pogut estalviar, i això si és endogen perquè no són capaços de solucionar-ho, és exogen perquè ens ho imposen des de fora, ho deixa a criteri de qui ens escolti, però efectivament, com va reconèixer el secretari general de Salut Pública en un determinat moment, nosaltres havíem de fer l'stop and go aquest d'obrir i tancar negoci perquè no es podien permetre finançar el tancament, com fan els alemanys, i que presentes el que era el teu estat de negoci el mes de l'any anterior en el que es correspon i financen el 75%. Aquestes capacitats de compensació no els ha tingut la Generalitat i ara no toca mirar-ne les culpabilitats, que cadascú pot tenir la seva visió respectiva. El capital humà que tenim és un avantatge, el possible capital social que haguem perdut és un desavantatge i això és un poquet més perillós, com ens situem en el món pel que fa en aquest eufemisme de la distància social i pel que fa en aquesta xarxa que d'alguna manera ha donat peu a pensar que la societat catalana tenia un networking de capital social molt per sobre de la mitjana del conjunt de l'Estat. Això s'ha ressentit, hem de veure com es recupera, perquè aquestes pèrdues d'estructura, que és la de capital social, són les més perilloses perquè costen molt de recuperar. Per tant, reprendre però de bases econòmiques noves, i som a temps. Europa a la fi emergeix. Tenim encara alguns dubtes sobre el paper dels governs, tant els estatals com els de la resta dels països de la Unió Europea, pel que pugui ser el grau d'interferència que malmetin les palanques i els facin insuficients. Nosaltres hem fet unes forces de Catalunya a presentar 27 projectes PERTES, que se'n diu emblemàtics, però clar, el filtre és, no és Brussel·les, el primer filtre és la Moncloa. I la Moncloa, presidència i de govern, s'han obert les guixetes de determinats ministeris, com per exemple la d'Indústria, i s'han entrat els projectes, però garanties de que tindran una avaluació neutra, com potser haver-ho tingut amb un àmbit més elevat, amb una jurisdicció més elevada com podria ser la Unió Europea, això s'ha de comprovar i ho sabrem relativament aviat, perquè a finals de març s'han de presentar els projectes ja validats des de la presidència del govern a la Comissió Europea. Espanya no, ha estat a l'alçada, interrogant, ens ha faltat pólvora per solucionar tot el que eren situacions interines i hi ha hagut molt a pont d'autar-se. Tot això, clar, és debatible i no ho puc fer ara amb el temps que disposo, perquè quan tens un nivell d'endeutament de l'època passada que en aquest moment se situa en el 117% del teu PIB, endeutar-se fa molta por. Però si en algun moment se'ns havien d'haver pogut endeutar, no era en el passat on teòricament l'economia anava bé, sinó ara, que és de justícia intergeneracional, a més, que no hi hagi tanta gent que pateixi com pateix les conseqüències de la crisi de la Covid. La refundació de l'economia passa per oblidar-nos d'alguna manera de l'IBEX. L'IBEX no ens hauria d'ofegar. Treure la borsa dels anàlisis de l'ànima a l'espírit. Deixem de veure la borsa en els telenotícies.
la borsa està allunyada del món real, hem de retornar en els fonaments productius, hem de recuperar aquest concepte industrial, industrial en el sentit d'activitat recurrent, de reinversora, que pensa en el futur, que manté una reputació. I això també és dir-ho de del sector alimentari, indústria alimentària, com del sector turístic, indústria turística. En la mesura que tenen aquesta genètica d'activitat reinversora, recurrent, etc., haurien de deixar de pensar d'estigmatitzar entre el primari, el quinquenari, el quaternari, totes aquestes coses que a vegades els economistes ens inventem. I això ens dona, finalment, el full de ruta del que serà la Next Generation. Faig un recordatori aquí pel qui no ho hagi vist, quins són aquests projectes emblemàtics. Penseu que tenim el Battery Hub, tenim la descarbonització, tenim els temes de la recuperació de les aigües, etc. Aquí està bàsicament el que són les apostes que el Conex ha fet cara al futur. Òbviament, l'energia és un sector transversal a totes elles. No trobareu aquí un perc que digui el canvi energètic, perquè el canvi energètic ha de ser transversal a moltes altres. Llavors, el calendari que tenim a partir d'ara de la Next Generation us els he posat aquí i acabo, ja us agraeixo per anticipar la vostra atenció abans que us doni el que és el meu pensament final, enfatitzant un conjunt de coses. Primer, la transformació és necessària i el sector de l'energia és pivotal. No sé com us ho fareu, no sé què en sortirà d'aquest congrés, no sé quina capacitat tenim des de Catalunya de canviar el món, però el nostre món necessita de la vostra aportació. La producció elèctrica. De on vindrà el plus? Per exemple, començant pel cotxe elèctric aquest que està en tots els projectes aquests de Pertes. Jo tinc dubtes de on vindrà el plus de producció. Els molins a la costa, jo he vist molts molins, però els he vist al Regne Unit, a Escòcia, a Anglaterra, però la fundària que té el Mediterrani no té res a veure amb el que té a la costa del Mar del Nord. Per tant, aquí tinc un dubte de on vindrà aquest plus de producció, donat l'objectiu mediambiental de sostenibilitat que mantenim. Igual passarà amb el tema de les bateries. Amb el canvi, sorgeixen costos. Clar, hem de poder traslladar els costos en els escandalls productius per fer que la nostra economia sigui competitiva. A les externalitats en tenim de positives i negatives. Per una banda, l'energia neta és una externalitat positiva a subvencionar. Per l'altra banda, en funció de com es produeixi aquesta energia, pot afectar ambientalment en el territori, etc. Per tant, és un més menys això. Però el cost del canvi en el més menys de les externalitats s'ha de convertir, s'ha de traduir en una subvenció pública perquè aquest major cost no es tradueixi completament en els escandalls productius de les nostres empreses. Per tant, això és el que ha de mantenir la competitivitat econòmica, no carregar tot el canvi a les espatlles de les empreses des del primer moment. Una cosa també molt interessant en el meu entendre és que mentre tot això no passa, comencem a internalitzar costos, no esperar d'externalitats, sinó d'internalitats. I com? És obvi, millorant l'eficiència energètica, hi ha estimacions que apunten que un euro invertit en eficiència energètica equival a 3 invertits en eòlica i 5 amb energia solar. Per tant, començar per aquí, això sí que no depèn d'altres, depèn de nosaltres. I per on? Home, tot el que és l'edificació. Això sembla senzill de dir, potser és mal de fer, però tenim tecnologia per millorar tota l'estanqueïtat d'aquests edificis. I té una certa lògica que això passi ara, perquè amb la Covid tenim una capacitat, han tingut una capacitat d'estalvi prou important, no tenim alternatives d'inversió molt clares i, per tant, pensar en el que diuen els anglesos el leap stick effect. Leap stick effect vol dir que quan tu no pots sortir, no pots anar a la perruqueria, no te pots posar guapo, et mires internament
i pintes i compres els artilugis que te fan aparentar que estàs millor del que estaries si poguessis lluir-ho al carrer. Això és l'efecte lipstick. Per tant, aquesta idea de que els qui poden inverteixin en aquesta internalització de costos amb millor eficiència energètica haurien de poder fer-ho. En aquest cas, voler és poder. I això té certa lògica en el destí que es dona la crisi de moment de la Covid. I ja repeteixo, moltes gràcies per la vostra atenció i que tingueu molt bona conferència, perquè les contribucions que en fagueu, com he dit, en dependrà bona part del futur de l'economia catalana. Moltes gràcies. Bon dia a tots i totes. Soc Astrid Izquierdo, presidenta del Cluster de l'Energia Eficient de Catalunya. Vull donar-vos les gràcies als organitzadors del Congrés per haver-vos convidat a participar en ell i en la sessió que conduiré jo avui anomenada Motor de Canvi. Des del Cluster sabem que el canvi climàtic és una realitat i els seus efectes es deixen notar en el nostre dia a dia i cada vegada amb més insistència. No? Recordem l'any passat el temporal Glòria, aquesta allà temporal Filomena, bueno, són doncs bons exemples. No? Per al Cluster i les organitzacions que agrupa, la transició energètica és una doble oportunitat. No? Ara el Guillem ja ens deia el tema del Next Generation, que ens portarà molts reptes, feia com una pinzellada, no?, de tots els àmbits en els que podem incidir. No? Doncs des del Cluster pensem que, per una banda, tenim redissenyar un sector d'empreses, no?, a l'entorn dels nous reptes energètics que tenim, crear noves tecnologies, pensar en nous models de negoci, nous serveis que puguin ser innovadors, no?, en l'àmbit de les energies renovables, l'eficiència energètica i la digitalització, entre altres. I, d'altra banda, les oportunitats de mercat, no?, per desenvolupar inversions que siguin necessàries per arribar a obtenir aquest nou model energètic. No? Us faig una pinzellada per a aquells que no conegueu què és el Cluster. El Cluster és una associació empresarial sense ànim de lucre que centra la seva activitat en el sector de l'energia, que està integrada per més de 170 socis que cobrim la cadena de valor del sector de l'energia. No? I els objectius del Cluster van molt alineats amb els temes que estem parlant avui. No? Al final, la idea és esdevenir referent en gestió energètica eficient i sostenible per donar doncs, aquest, no?, suport al procés de transició energètica i assoliment dels objectius ambientals. I ho fem doncs, impulsant iniciatives, doncs, entre elles participar en el Congrés d'avui. I en la sessió d'avui tinc el plaer de comptar, bueno, tenim tots el plaer de comptar amb quatre experts del sector de les energies renovables. Cadascun d'ells ens aportarà la seva visió sobre on estem i què és el que cal fer per tirar endavant i arribar a assolir aquests objectius que tenim fixats, no?, i de cara al 2050. La sessió la dividirem en dues parts. Una primera part on cada ponent ens farà una breu introducció, vale? I després donarem pas a la segona part del torn de preguntes. Us recordo, com us deia la Núria a l'inici, que podeu fer preguntes a través de l'apartat preguntes i respostes. Si les poseu allà, les anirem llegint i us les anirem contestant. I aquelles que puguin quedar pendents, us les intentarem passar posteriorment. Doncs ja sense més, us presento el primer ponent, que és el senyor Manel Romero, que és enginyer industrial, soci i cofundador de Sud Renovables i representant d'UNEFCAT. Bon dia, Manel. Bon dia a tothom i moltes gràcies, Esther, i gràcies també als organitzadors per convidar-me a participar en aquest congrés. Jo intervindré això en representació d'UNEFCAT, que és l'Associació Fotovoltaica. Bé, jo començaré, si em permeteu, amb la pregunta que deia l'Esther d'on estem. Jo he pensat en quatre punts per resumir on estem i que us semblaran una obvietat i que alguns ja s'han dit i que direu que això que ja tots ho sabem, però de vegades sentint alguns arguments, alguns plantejaments que es fan des de diferents àmbits del nostre sector, doncs sembla que no tinguem prou present on estem. En primer lloc, el tema que s'ha dit, l'emergència climàtica, ja no és un tema distant en el temps ni en l'espai, sinó que el tenim aquí i el tenim ara, i per tant no podem defugir la pregunta que ens faran els nostres fills d'aquí uns anys de què hem fet per minimitzar el seu impacte. Això no podem obviar aquesta pregunta. En segon aspecte, estem tots també... el nostre objectiu és canviar el sistema energètic actual. Un sistema, com sabem, molt centralitzat, molt depenent de recursos externs, de fora, contaminant,
I en el cas especial de Catalunya, molt nuclearitzat. El 50% d'electricitat, com sabeu, ve de les centrals dels tres reactors que tenim operatius a Catalunya. I, per tant, substituir aquesta energia doncs, implica, evidentment, un percentatge important d'energies renovables. Com a tercer aspecte, on estem a Catalunya? Estem a la cua, no només d'Espanya, amb renovables, sinó, si fóssim un estat, seríem els últims a Europa. No hi hauria cap país que estigués per darrere nostre. Estem darrere de Malta i de Luxemburg. I, per tant, si féssim el símil amb el joc de l'oca, estem, com aquí diu, a la casella de sortida. Tenim tot el camí per fer, encara. I com a últim punt d'aquests quatre que vull aportar, doncs jo celebro que aquesta ponència inicial del senyor Casasnovas amb el tema econòmic, perquè aquí sobretot parlem d'energia, medi ambient, però també parlem d'economia, com s'ha dit molt bé. I aquí és on, per una banda, estem veient amb el sector fotovoltaic, les empreses que fan autoconsum fotovoltaic són més competitives en preus d'energia, els països que tenen renovables són més competitius també en preus d'energia, i, en definitiva, els països que aposten per renovables són països que creen llocs de treball. Aquest és l'informe, l'últim informe d'IRENA, on es veu que l'energia fotovoltaica ja és la principal tecnologia que porta treballadors en el sector renovable. En els últims 7 anys ha augmentat un 275% el nombre de llocs de treball que s'han creat. I direu que molts són doncs, panells que es fabriquen a la Xina. Evidentment, hi ha un mercat molt principal centrat a la Xina de fabricació, però la tecnologia fotovoltaica requereix doncs, de molta mà d'obra a nivell de disseny, d'enginyeria, d'instal·lació, de manteniment, de legalització. I els números que tenim des d'un EFCAT és que si som capaços de fer aquesta transició energètica, en els propers 10 anys crearem 20.000 llocs de treball. I això crec que és algo que, evidentment, hem de tenir en compte. Per tant, jo aquests quatre punts, jo almenys me'ls posaria en un pòstit i me'ls posaria potser al front. No? I crec que no podem mai, quan estem debatent aquests aspectes, doncs, obviar on estem i d'on partim. Anant ja al tema fotovoltaic, doncs també a ningú se li escapa que és la tecnologia que ha de liderar aquesta transició energètica dels propers anys a tot el món. Cada any s'ha instal·lat més potència fotovoltaica que l'any anterior, té aquest creixement exponencial que esteu veient aquí, i això es tradueix, evidentment, en una economia d'escala, amb una baixada de preus molt important que hem tingut els darrers anys, i això fa que avui un panell de 400 watts costi només 80 euros. Lluny queden els temps en què es deia que era una tecnologia cara, en què calien primes, subvencions. Avui és una tecnologia plenament competitiva. De fet, ens estan fent subhastes que són tecnològicament neutrals, l'energia fotovoltaica és la més competitiva en preu. I bé, quanta energia fotovoltaica necessitem a Catalunya per fer aquesta transició energètica? Ho hem dit ja altres vegades des de l'Observatori de Renovables de Catalunya. Doncs que caldran principalment 400 megawatts d'energia eòlica cada any i 600 megawatts d'energia fotovoltaica, com a mínim. I dic com a mínim perquè l'any passat ja n'haguéssim hagut de fer 200 i en vam fer només 60. Per tant, ja tenim feina adreçada per fer. I aquests 600 megawatts, direu, ens preguntarem si són molts megawatts per Catalunya. Doncs mirem, per exemple, a Holanda. És ja des de l'any 2017 que estan instal·lant més de 600 megawatts cada any. De fet, l'any 2019... en van instal·lar 4 vegades més. Si mirem el que està passant a Holanda i a molts altres països, Austràlia, Estats Units, etc., veiem que inclús amb aquests 600 megawatts que plantegem per Catalunya ens quedem curts. Jo crec, sincerament, que hauríem d'instal·lar més de 600 megawatts cada any. I aquests 600 megawatts, on els hem d'instal·lar? On els podrem instal·lar a Catalunya? Evidentment, estem tots alineats des del sector, des de l'administració, tothom està d'acord en que hem de prioritzar instal·lacions sobre teulada, l'autoconsum. És el primer que hem de prioritzar, està clar. Però també hem de ser molt conscients de que no és suficient. No podrem fer 600 megawatts cada any només amb les teulades. No hi ha prou de capacitat. Hem de fer instal·lacions també sobre terreny. Estimem que d'aquests 600 megawatts, 240 els podrem fer sobre teulada i això implica, amb les dades actuals, multiplicar per 4 el que estem fent d'autoconsum, que no és un tema menor. I, per altra banda, haurem de fer 360 megawatts sobre terreny. Això implica una ocupació d'espai que moltes vegades creiem que ha de ser molt gran. I no és tant si analitzem les dades. Si mirem, durant 10 anys féssim aquests 360 megawatts sobre terreny, això implicaria una ocupació de 5.000 hectàrees. Això és un 0,18% de Catalunya. I sovint es posa en qüestió que ocuparem doncs, la superfície agrícola que tenim a Catalunya.
no serà així. Inclús si penséssim que fos així, que no serà possible, perquè tampoc ens deixaríem fer-ho, però anem a suposar que ho féssim tot amb superfície agrícola, estaríem parlant de només el 0,62% de la superfície agrícola de Catalunya. Com a dada col·lateral, si voleu, però crec que és una cosa que hem de posar sobre la taula en aquest debat, és que en els últims 20 anys Catalunya ha perdut 76.000 hectàrees agrícoles, un 8,8%. Evidentment, no es preocupa les renovables perquè no s'han pogut fer. Per tant, els motius són motius d'un altre congrés i, evidentment, a mi se m'escapen, però crec que és una cosa que hem de reflexionar, com també podríem reflexionar si el model agrari que tenim, com també s'ha dit al principi, de purins i etcètera, si el model agrari que tenim a Catalunya és el que ens convé. Però, en tot cas, això ho deixo per un altre congrés, però crec que és important posar aquesta xifra sobre la taula. Per altra banda, seguint amb el tema de terreny, ja tenim un any de vida de la ponència de renovables. I aquí cal dir, en primer lloc, que la ponència de renovables, com sabeu, és el tràmit inicial. Els projectes que passen la ponència no es poden construir l'endemà. Encara els hi queda un llarg recorregut. Han de passar autorització administrativa, el punt de connexió, han de passar tràmits urbanístics, tràmits ambientals... Per tant, segur que molts d'aquests projectes que passen ponència acabaran caient. I això hi hem de comptar. Tant avui encara és massa aviat per avaluar aquesta nova llei de renovables que tenim de finals del 2019, quins resultats ha tingut pel país. Perquè, en definitiva, encara no hem fet res, encara no hem pogut construir. Si tot va bé, aquest any ho comencem a veure i l'any que ve, en el proper congrés, espero que puguem avaluar quants parcs eòlics i fotovoltaics finalment s'han instal·lat. Però avui hem de dir que no s'ha fet res, encara. Per tant, hi ha hagut molt de debat, hi ha molt allau de projectes. Evidentment, hi ha hagut allau, un cert allau, podríem dir, però perquè portem 10 anys que no s'ha pogut presentar cap projecte. Per tant, és normal que ara ja es presentin projectes. Però analitzem les dades. En fotovoltaica s'han presentat 124 projectes a la ponència durant aquest any. Un de cada 4 projectes s'ha declarat no viable. Només un 10% de la potència fotovoltaica que s'ha presentat s'ha declarat viable sense cap condició. Hi ha una quantitat de projectes que sí que són viables, però amb condicions. I el que estem veient amb els promotors és que les condicions que s'estan imposant faran que aquests projectes siguin més petits i moltes vegades acabin sent no viables, perquè el punt de connexió ja serà un cost que no es podrà assumir per una potència més baixa. Per tant, veurem realment, com deia, que s'acabarà construint de tot això. Però, en definitiva, parlem de 8 projectes viables, 186 megawatts, me'n vaig als 360 que tenim com a objectiu, encara estem lluny. No? També es parla de que són projectes molt grans, i, de fet, si mirem les dades, no és així. Els projectes viables, la mitjana de potència és de 8,47 megawatts. Per tant, estem per sota d'aquests 10 megawatts que veiem com a objectius que es poguessin fer. No? En canvi, els projectes no viables són principalment els projectes més grans. Ja s'estan tombant projectes grans. Per tant, aquesta idea que des d'alguns àmbits s'està portant de que la ponència és barra lliure, és un campi qui pugui dels promotors, les xifres ens demostren que no és així, que hi ha un control urbanístic, un control ambiental, que hi ha un control d'agricultura. Per tant, jo crec que ens hem de treure del cap que això és un campi qui pugui. També inclús s'ha portat de vegades la proposta de que s'han d'aturar els projectes, de que s'ha de derogar la llei, i jo crec que això seria altament irresponsable, perquè estem a la casella, els punts que hem dit al principi, estem on estem, a l'inici de tot. I a més, si es volen promoure projectes d'altres tipus, participatius, jo crec que això no és incompatible amb aquesta llei. Es poden fer lleis noves que promoguin aquests projectes, ho podem fer. Jo crec que faríem un flac favor ara si ho autoréssim tot. Ja amb això acabo. Aquí analitzo el potencial que té l'energia fotovoltaica, que és una tecnologia altament versàtil. He marcat tipus de projecte amb el fons aquest de color blau. Aquí són projectes que són els que avui s'estan executant a Catalunya des de fa uns quants anys. Veiem instal·lacions d'autoconsum en habitatges, instal·lacions d'autoconsum en comunitats de veïns, autoconsum col·lectiu, que ja s'estan començant a fer, instal·lacions d'autoconsum en indústries, estem aprofitant pèrgoles, s'estan fent façanes... Aquestes són les instal·lacions en entorns urbans que, com dèiem, s'han de multiplicar per 4. S'han de promoure més. Però, com dèiem, no seran suficients. Caldran aquests altres parcs que poso en el fons de color verd, que són instal·lacions sobre terreny, les que estan passant per la ponència. Instal·lacions que seran, principalment, pel que hem vist, instal·lacions de menys de 10 megawatts sobre terreny, que són les principals que es faran sobre terreny, com aquesta que ha fet Som Energia, que va fer aquestes de fora de Catalunya. Però també caldrà alguna instal·lació més gran, com aquesta que marco a la dreta, que són instal·lacions segurament de fins a 50 megawatts. Alguna d'aquestes també s'haurà de poder fer si volem arribar als 360 megawatts de potència sobre terreny.
Però bé, si no volem tenir aquest conflicte amb el territori, si no volem ocupar espai agrícola, si volem defensar doncs, aquesta sobirania alimentària com també una sobirania energètica, aquí convé que es facin també projectes amb més imaginació, que es facin projectes aquests que marco en groc, que són projectes que s'estan fent fora de Catalunya a dia d'avui. Aquest d'aquí dalt és un projecte que s'ha fet a la Índia, cobrir els canals de regadiu amb panells fotovoltaics, que a part d'aprofitar un espai per generar energia, doncs, evidentment, disminueixen també l'evaporació de l'aigua. Aprofitar autopistes, barreres acústiques, posant panells fotovoltaics, fer agrovoltaica, o sigui, combinar l'agricultura amb energia fotovoltaica. Aquests projectes que marca un groc, un promotor privat per si sol no pot fer. És molt difícil que ho faci. L'administració aquí ha de facilitar que es facin. I dic facilitar, no dic invertir. Simplement el promotor ha de poder fer aquests projectes i invertir, però ho ha de facilitar des de l'administració. Per tant, ja, i amb això ja acabo, no podem veure la transició energètica com un problema pel territori. No podem veure la transició energètica com un problema per a l'agricultura, sinó com una oportunitat. I també, com deia al principi, com una necessitat. Ho hem de fer. I també, com deia molt bé el senyor Casasnovas, evidentment això, si volem fer aquest canvi de transició econòmica del país, evidentment això és una oportunitat que no podem renunciar. I amb això ja acabo. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Manel, per la visió. La veritat és que ens has fet una bona foto de com està la fotovoltaica. Donem pas al segon ponent, que és el Jaume Morrón. És el gerent de l'Associació Eòlica de Catalunya, Eolicat, associació empresarial del sector eòlic de Catalunya. Té ampla experiència en ONGs de defensa ambiental i promoció de les energies renovables. En aquest àmbit destaca la seva participació en la Fundació World Information Service on Energy, amb seu a més de 14 països. Ha treballat en companyies multinacionals industrials en àrees d'operacions, màrqueting, comunicació i relacions públiques. El 2005 fundat Dialec, Comunicació per la Sostenibilitat, una microagència de comunicació especialitzada en augmentar l'acceptació social dels projectes d'energies renovables, de la que és soci i director. Doncs et cedeixo la paraula, Jaume. Moltes gràcies. I moltes gràcies per convidar l'Associació Eòlica de Catalunya, que agrupa totes les empreses de molt diferents tipus que tenen interès en que l'eòlica sigui una font d'energia rellevant en el futur energètic del nostre país. A Eolicat participen des de tecnòlegs fins a bancs que financien els projectes, passant per bufets d'advocats que ajuden les tramitacions, empreses de consultores ambientals i energètiques, etc. L'objectiu que tenim, que és el que se'ns demana des del Congrés que estudiem una miqueta, l'objectiu i les dificultats amb les que ens podem trobar i com salvar-les, és descarbonitzar totalment l'economia de Catalunya l'any 2050 i cobrir amb fonts d'energia renovables, en un objectiu intermedi, l'any 2030, el 50% de la demanda elèctrica de Catalunya. Per tant, s'han de fer números obligatòriament. En el debat energètic és obligatori, no hauria d'estar permès, en el meu criteri, parlar d'energia sense aportar dades. PowerPoints com el del Manel, sí, perquè ajuden molt, i com el de Casasnovas també, però també molt d'Excel. També molt d'Excel i bases de dades. Per tant, comencem pels números. Ara mateix tenim una demanda elèctrica a Catalunya que són de 48 terawatts hora i les renovables aporten números rodons 9, sobretot hidràulics, 9 terawatts hora hidràulics. Per l'objectiu intermedi de l'any 2030, que és, insisteixo, cobrir amb fonts d'energia renovables el 50% de la demanda elèctrica, aquests 9 terawatts s'han de convertir com a mínim en 24, sense comptar el possible augment que hi pugui haver-hi. 24 terawatts hores, el que ara porten els tres reactors nuclears que la llei del canvi climàtic 16-2017 catalana volia tancar l'any 2027. A més, haurem de cobrir el corresponent augment de la demanda fins l'any 2030. Per electrificar tota la demanda energètica actual de Catalunya, que és una de les vies a la descarbonització en fonts d'energies renovables, ens calen 104 terawatts hora. Això ja és més del doble del consum actual, de la demanda actual. I els números fins que està començant a fer l'IKN i que tindrà llestos a final d'any insinuen que podria ser fins a 3 vegades aquest consum actual. És a dir, no 104, sinó 150, pràcticament. Tenint en compte altres demandes, com per exemple la producció d'hidrogen que es requerirà. La petroquímica de Tarragona, per exemple, amb els seus 30.000 llocs de treball, depèn de l'hidrogen verd. Si no hi ha hidrogen verd,
la petroquímica de Catalunya està condemnada a desaparèixer. Això és quelcom molt important que convé començar a parlar. Per tant, el repte és colossal, galàctic. El repte és galàctic i no s'aconseguirà, i tinguem-ho clar, no s'aconseguirà amb quatre plaques fotovoltaiques i dos micromolins de vent posats a les teulades de les cases. Calen com a mínim per aquest 2050, i insisteixo només als 104 terawatts-hora, com a mínim 14 gigawatts eòlics nous i 27 gigawatts solars fotovoltaics nous per cobrir amb renovables tota la demanda energètica actual, fins l'any 2050. Centrem-nos en el curt termini, 2030. Per això ja s'ha dit, ho ha dit el Manel, es tracta de desenvolupar, tramitar, autoritzar, construir i posar en servei 6.000 megawatts de nova capacitat de generació solar fotovoltaica abans del 2030 i 4.000 eòlics de nova capacitat de generació eòlica. L'eòlica tota terrestre, perquè no sembla creïble a hores d'ara, per molt que es digui des d'algun segment, que l'any 2026 pugui haver-hi un parc de 500 megawatts d'eòlica marina flotant davant de les costes de l'Empordà. No sembla creïble amb les dades que tenim, amb l'experiència que tenim internacional. Això comptem-hi per més enllà del 2030. Per tant, desenvolupem fotovoltaica sobre teulada, fotovoltaica sobre terreny i eòlica terrestre. 600 cada any fotovoltaics, 400 eòlics cada any. I estem, evidentment, molt lluny d'aquestes xifres. Davant d'això, què tenim? D'aquest objectiu, què tenim? Tenim una legislació adequada. Una legislació adequada, que és el Decret Llei 16/2019, de 26 de novembre. Tot i que hi ha sectors on, en el meu entendre, predominen els prejudicis i la ideologia, per davant del coneixement científic i la tecnologia i l'aportació de dades, que diuen que aquest decret dona barra lliure a l'oligopoli. Jo crec que aquests sectors ni l'han llegit ni l'han estudiat, menys encara l'han estudiat, aquest decret. Això, per mi, és infantilisme energètic que està molt incrustat a la societat catalana, que és perillosíssim i que ha demostrat ser una sèrie de posar uns pals a la roda tremendos per la transició energètica. Això ho tenim per un costat. Per un altre, tenim uns inversors que confien en Catalunya. Els inversors han demostrat que confien en Catalunya. Per què han demostrat que confien? Han demostrat que confien perquè a data d'avui, amb una consulta que he fet a primera hora del matí, a data d'avui s'han presentat projectes per 4.198,06 megawatts solars fotovoltaics i per 4.928,47 megawatts eòlics terrestres a la ponència d'energies renovables. Això, números rodons, comptant subestacions de transformació, comptant noves línies elèctriques, són 10.000 milions d'euros d'inversió. Això vol dir confiança dels inversors. Evidentment, ja ho ha dit el Manel, no tots tiraran endavant, perquè la ponència els filtra sobre la seva viabilitat. I, a més d'aquest filtre, també hi ha projectes que se superposen els uns amb els altres i que, per tant, només un tirarà endavant. 1.400, 1.500 números rodons s'han declarat viables eòlics, 619 viables condicionats. 1.383 han estat declarats no viables i 390 s'estan tramitant al Ministeri per la Transició Ecològica i el Repte Demogràfic a Madrid, perquè són de més de 50 megawatts, perquè fa la fotovoltaica, les dades ja les ha portat el Manel Romero. Cal tramitar tots aquests projectes i ens trobem amb que davant d'una administració molt poc musculada i molt lenta. Els projectes s'acumulen als serveis territorials, en espera de la suficiència. La suficiència d'aquests projectes s'havia de donar, segons el decret, en un termini d'un mes. Hi ha projectes que porten 4 mesos i més esperança i acumulant-se les delegacions territorials. A Lleida en tenim 60. Aquí cal fer una actuació ràpida. Conseqüència d'això és que només un sol projecte solar fotovoltaic de 3 megawatts ha sortit a informació pública al DOC. Si n'hem de fer 600 cada any, i aquest any 2021 és el primer que n'hem de fer 600, realment estem bastant malament. Cal solucionar aquest terrible coll d'ampolla. Per altra banda, què més ens trobem? Pel que fa a l'eòlica, una ultraprotecció de l'àguila cuabarrada que qüestiona la viabilitat dels projectes. Es reclamen seguiments d'àguiles de les que es coneix perfectament el comportament de les parelles i que només suposa
que impedir que aquest projecte, que ha rebut una viabilitat condicionada per part de la ponència, pugui tirar endavant. Per què? Perquè implica aquest seguiment d'un any, que la declaració d'impacte ambiental es subtindrà amb posterioritat als 22 mesos que requereix l'agent estatal des de la data en què s'obtenen els drets d'accés i el punt de connexió. Aquestes dades, evidentment, no estan inventades, les actes de la ponència són públiques i vostès mateixos poden comprovar-les. Són dos aspectes, insisteixo, la poca musculatura de l'administració catalana i aquests criteris ultraconservadors de protecció que cal corregir de manera urgent. Què més tenim en el costat positiu? A Catalunya tenim un potentíssim think tank, que és l'ICAEN, que té una competència altíssima i que ja és a punt de disposar dels càlculs fins dels objectius que amb la broixa gorda he esmentat abans, aquests 104 i aquests 150. Tenim un institut d'investigació, i tenim moltes més coses, però cito aquestes dues, un institut d'investigació de primera divisió mundial, que és l'Institut de Recerca d'Energia de Catalunya. Per anar acabant, què pot impedir la transició energètica de Catalunya? Res. La transició energètica de Catalunya no l'impedirà res. La transició energètica de Catalunya es farà. El que sí es pot impedir és que els fruits i les grandíssimes oportunitats de progrés i de desenvolupament que suposa la transició energètica siguin assolides a Catalunya. Per exemple, la generació d'electricitat autòctona, que no s'assoleixi això, impacte directe en el PIB, els ingressos en els municipis rurals en forma d'impostos, l'ocupació amb salaris industrials a la Catalunya rural. Tot això se'n pot anar en orris si no es fa la transició energètica. I per què hi haurà transició energètica? Perquè si no la fem, ens la faran. I aporto, per acabar, dos fets rellevants que hem vist en aquests primers mes i mig de l'any 2021. Un, l'hem vist a la web del Ministeri per la Transició Ecològica i pel Repte Demogràfic. Fins al 21 d'abril del 2021 està en exposició pública la planificació de la xarxa de transport d'energia elèctrica pel període 2021 i 2026. A Catalunya, Red Elèctrica no se n'enfia de que a Catalunya fem els deures en la dotació d'aquesta infraestructura de generació nova que necessitem. I, per tant, està preparant ja línies elèctriques a 400 kV per portar electricitat eòlica i solar fotovoltaica d'Aragó cap a Catalunya. I això figura a la planificació. A diferència de Galícia, que el que figura és un reforçament extraordinari de la xarxa elèctrica de distribució i de transport dins de Galícia per permetre la integració de les noves renovables que s'estan fent, fonamentalment eòlica en aquest cas, a Catalunya el que figura a la planificació energètica estatal és la importació, la infraestructura perquè Catalunya pugui importar electricitat de l'Aragó, per suposat renovable. Segon aspecte important que ens hauria de fer posar els pèls de punta i activar-nos. El BOE, l'activitat frenètica de l'Administració General de l'Estat, que ha posat la directa i que en un mes i mig ha sotmès a informació pública 1.400 megawatts de nova capacitat de generació eòlica en parcs de més de 50 megawatts. Han posat la directa. Això coincideix, evidentment, amb la subhasta de generació renovable que va efectuar-se el passat 26 de gener. 15 projectes de parcs eòlics de més de 50 megawatts amb 259 aerogeneradors i una potència de 1.365, dels quals 3 parcs amb 35 aerogeneradors i 210 s'ubiquen a Catalunya, a l'Anoia, a la Segarra i a la Conca de Barberà. És a dir, tenim una administració a Catalunya poc musculada, les empreses comencen a pensar en anar-se'n a Madrid a que els hi tramitin els projectes. Això ens hauria de posar en alerta, evidentment, perquè un projecte tramitat a Madrid no és el mateix que un projecte tramitat a Catalunya. La finura amb la que es tractaria un projecte aquí probablement no tingui a veure amb la finura que es pot tractar aquest projecte des de 600 quilòmetres de distància. I, finalment, quan triga l'Administració General de l'Estat a tramitar aquests projectes? Per la dia triga una mitjana de 18 mesos solament. I per acabar de tramitar el projecte, donar l'autorització administrativa prèvia, 8 mesos més. 26 mesos en total. Tenim projectes
viables, declarats viables per la Ponència d'Energies Renovables de Catalunya el mes de maig de l'any 2020, que encara avui no han sortit a informació pública. És a dir, posem-nos en alerta perquè si la transició energètica no la fem, nosaltres aquí ens la farà. De moment ho deixo aquí. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Jaume, per la foto d'eòlica i de transversal i és coincidit amb el Manel amb els temes administratius. Després, en tot cas, si voleu, seguim comentant-ho. Dono pas al Marc Cortina, que és llicenciat en Ciències Ambientals per la Universitat Autònoma de Barcelona. És MBA de Gestió de Tecnologies d'Administració i Innovació en Empreses Internacionals per la Salle Business Engineering School i actualment és el Cluster Manager del Cluster de Bioenergia de Catalunya. Bé, bon dia a tothom i en primer lloc doncs, agrair doncs, que ens hàgiu convidat a participar doncs, al congrés, al 8è congrés a nivell per vegada que participa al congrés i per tant també doncs, estic molt content de poder estar aquí doncs, amb vosaltres aquesta vegada. Nosaltres parlarem de bioenergia, parlarem de biomassa i el primer punt que volia destacar és que és evident que bona part dels reptes que té Catalunya passen per l'electrificació, però també hem de tenir en compte que existeixen renovables tèrmiques que tenen ja un ampli desenvolupament a Catalunya i en aquest sentit la biomassa és la que està dirigint aquest lideratge en l'àmbit tèrmic, d'acord? I dit això, des del nostre punt de vista, creiem que el model ha de ser un model de descentralització energètica que passi per l'empoderament de les persones, també alhora de les empreses. És a dir, que hi ha un lideratge actiu, poder fer com més descentralitzat el model basat en energia on participi la biomassa, que contribueixi a aquest model de descentralització, que al final és el que creiem que ha de beneficiar més a la societat catalana i al mateix temps la competitivitat de les empreses. Nosaltres som un dels clústers d'energia que hi ha a Catalunya i el motiu és que hi ha es va crear el clúster amb la voluntat de reunir tots aquells agents del territori que ja es dedicaven a la biomassa forestal, a la producció d'estella, i a partir d'aquí doncs, es va anar ampliant tota la cadena de valor. A dia d'avui doncs, ja tenim un 80% de la quota de mercat i som el clúster de referència al sud d'Europa. Pensareu, els països nòrdics doncs, tenen molt més bosc, no? Allà també existeixen entitats molt, molt referents, però ja som entitat referent en aquest sentit al sud d'Europa. La nostra entitat, doncs, de diversió, alguns actuen més a nivell local, d'altres a nivell internacional, d'altres que tracten amb equips, amb instal·lació, no? I això fa i dona riquesa, no?, a la tipologia d'empreses que tenim, que al final la base de la piràmide és el recurs. En aquest sentit, agrupem des dels propietaris que tenen el recurs fins a fer possible que aquest combustible es pugui combustionar amb instal·lacions privades, amb instal·lacions municipals, industrials, etc. D'acord? Bé, com a la major part dels clústers, desenvolupem una activitat de desenvolupament de negoci, de formació, d'innovació, etc. Però jo vull remarcar molt el rol que nosaltres creiem que és interessant, no?, que ha desenvolupat un clúster, que és el rol de transformació territorial, de transformació social i econòmica i que puguem actuar als territoris. Per aquest motiu, també estem ubicats al territori amb la missió doncs, de ser un clúster enfocat a les necessitats d'aquest espai. No? Bàsicament, la bioenergia ocupa el 70% de la bioenergia bé representada pròpiament pels biocombustibles sòlids, no? I en aquest sentit, la reina doncs, és la biomassa. Catalunya és un país de boscos, no?, com diu el Martí Boada, i en aquest sentit doncs, és una infraestructura energètica que tenim que li hem de saber treure rendiment. Majoritàriament és biomassa forestal, però també tenim molta biomassa agrícola que està sent desaprofitada i que té un potencial enorme ara mateix perquè es pugui aprofitar per poder fer aquestes instal·lacions. A nivell de tecnologies, les calderes serien l'infraestructura principal que s'està utilitzant, les xarxes de calor, les plantes elèctriques, però jo volia recalcar, no, que nosaltres creiem que podem ser competitius per la part tèrmica, per la part elèctrica. Som conscients i ho diem de forma honesta que difícilment podrem competir amb els preus actuals i amb les subhastes i el que anem és l'ús tèrmic. No? A nivell europeu doncs, sabem que representem un 60% del mix energètic del consum final d'energia, en el que seria el mix de renovables. I en aquest sentit,
l'eòlica i la fotovoltaica és evident que estan experimentant creixements molt, molt elevats i nosaltres també som conscients de que tenim una participació rellevant també en el mix energètic. No? I en el que seria la creació de llocs de treball, doncs som l'energia que en proporció creem més llocs de treball directes i indirectes i el territori, des de empreses que extreuen el recurs, que el processen, que instal·len, que mantenen les instal·lacions i que desenvolupen els projectes. I com estem a Catalunya? Doncs avui en dia, ara mateix en pantalla podeu veure una actualització. Som un sector que va creixent poquet a poquet, però cada any doncs, va sumant instal·lacions i a dia d'avui estem al voltant dels 350 megawatts instal·lats. I estem parlant de potència tèrmica, perquè de potència elèctrica també hi ha. Tenim la termosolar de Borges, Blanques i alguna altra instal·lació, però majoritàriament el creixement que tindrem és per la part tèrmica, com deia. I dos punts importants. Tenim la biomassa, que l'estem aprofitant només el 36%, som el racó del clàssic i que l'estem aprofitant menys. I alhora tenim ja una infraestructura d'empreses ja creada que ja sap fer projectes de forma professional i de qualitat en aquest sentit. Recentment es va aprovar l'estratègia de la biomassa forestal i agrícola 2021-2027, que és una actualització de l'anterior estratègia on hi ha representats els departaments de la Generalitat de Catalunya, Departament d'Agricultura, Territori, Economia i Coneixement, com a impulsors, bàsicament. I es van fixar uns llindars, uns objectius, on des del clúster vam contribuir a la definició d'aquestes bases i on creiem que són objectius realistes i assolibles. Ara mateix estem al voltant dels 434.000 tonelades de biomassa a l'any que es van utilitzant i creiem que podem arribar a les 730 a l'any 20. Amb un impacte de monetització, penso que bastant significatiu en aquest sentit, és a dir, som una energia que penso que pot ajudar a liderar la descarbonització a Catalunya i haurem de fer uns 350 megawatts durant aquests propers 7 anys. I com els farem? Nosaltres pensem que vindrà majoritàriament del sector industrial, en bona part, perquè són grans projectes industrials, segons el cas, i alguns altres que són més petits. I, per altra banda, les xarxes de calor, que és, al final, una infraestructura energètica que s'utilitza molt a Europa i que aquí en tenim moltes, de xarxes de calor, que són més petites, i creiem que podem fer projectes al voltant dels 10 megawatts amb xarxes de calor a Catalunya cada any. A nivell de comarques, hi ha comarques doncs, que ja porten temps i experiència liderant projectes. Penso que, per exemple, Osona és una de les líders en aquest sentit, que penso que també això ha estat també amb una bona implicació també de l'administració pública que ha fet possible també aquest lideratge. I cal lideratge de les comarques i també cal una col·laboració público-privada a cada un dels punts de les comarques on creiem que té més sentit. I per això treballem des del clúster des d'un punt de vista territorial. A nivell d'economia circular, tampoc cal dir cap novetat, en el sentit que si volem abandonar els combustibles fòssils, el combustible i la massa, i amb això podem generar un model de circularitat on podem fer una gestió forestal sostenible que ajudi a lluitar contra un dels grans impactes del canvi climàtic, els grans incendis forestals, que ja van tocant a la porta, van tocar a Portugal, a Grècia, a Austràlia, i que ens amenacen doncs, de cremar els nostres Pirineus, en aquest sentit. Dit això, pensem que també a nivell europeu hi ha una estratègia relacionada amb la bioeconomia circular que obre el marc també un nou model de societat on tingui en compte tant la gestió eficient dels recursos fent-lo compatible amb la societat i amb l'economia. I aquesta bioeconomia és on ara mateix la bioenergia ocupa aquest motor que està impulsant cap a aquest nou model i aquí una és on estem treballant impulsant noves cadenes de valor on, per exemple, l'agricultor el fem productor d'energia i consumidor a la vegada. És a dir, hem d'extendre el model i per extendre'l hem de fer que més agents s'assumin i que siguin co-líders d'aquest nou model. A nivell d'incendis, per posar algunes xifres, per tenir en compte que a Girona som capaços de poder cobrir el 40% de la demanda energètica industrial si traguéssim el gas natural fòssil i fent-ho faríem una gestió forestal sostenible de totes les masses d'aquesta província, crearíem 700 llocs de treball directes i indirectes al territori i evitaríem ni més ni menys que 280.000 tones de CO2. En el cas de Barcelona és més complicat perquè hi ha més demanda energètica industrial, per tant, podem cobrir un mix més baix,
però també podem fer una gestió forestal sostenible en aquesta zona i els incendis. Quatre punts importants de la nostra energia és que és una energia estable en preu en comparant amb altres fonts d'energia i això es veu com un avantatge competitiu enfront d'altres energies fòssils o renovables, no? I aquest és un avantatge que cal tenir en compte. Important també la gestionabilitat. És l'única energia renovable que tenim a Catalunya que és gestionable, que la podem utilitzar quan la volem i quan la necessitem i que també la podem emmagatzemar a gran escala. Alhora, també l'estalvi econòmic és rellevant, especialment si comparem amb fòssils com el gasoil i en el cas del gas natural és evident que hi ha una major competitivitat en preu, no? Però si tenim en compte les compensacions amb emissions de CO2, creiem que a curt termini cada vegada hi haurà més empreses que s'aniran sumant. Els preus al voltant són dels 17-22 euros megawatt, que és el que s'acostuma a servir en l'àmbit industrial i en l'àmbit municipal acostuma a ser una mica més elevat. Europa, doncs, és un estat de distribució de calor i un 11% ja s'abasteix en bioenergia. Per tant, la descarbonització industrial ve liderada en bona part per la bioenergia, que és el combustible alternatiu. On ens dirigim, per tot, és el procés de treball entre on hi hagi un payback més bo cap a aquests projectes. I tenim la biomassa té el problema de l'espai, no? Que ha de tenir un espai per ubicar la sitja d'emmagatzematge de l'estella, no? I en aquest sentit, això pot generar problemes d'espai amb les instal·lacions i alhora doncs, fa que també siguin projectes més complexes que, per exemple, la fotovoltaica. I això fa que les enginyeries que tenim doncs, hagin de tenir una major tecnificació, una major experiència i això és el que promouen les empreses que tenim al nostre clúster, eh? Aquesta experiència que he corregut amb aquesta tecnologia particular. A nivell d'emissions del règim de comerç de drets d'emissió, tenim 121 instal·lacions que generen 14 milions de tonelades de CO2 a Catalunya, de les quals 54% de les emissions. I aquests sectors creiem que podem influir i que tenen un rol important en la descarbonització. Important posar de manifest que el preu tona de CO2 ja es paga 336 euros i fa dos anys es pagava 8 euros. Per tant, la tassa de CO2 pot actuar de palanca en molts projectes i això pot fer que tirin endavant tots aquests projectes, com del sector paperer, que estan fent una aposta clara per la bioenergia com a combustible pels seus processos d'assecatge, de vapor. El sector químic, que també ja està agafant aquests projectes per tirar-los endavant. El sector ceràmic, però sobretot el sector agroalimentari és el que té més projectes i que penso que també és interessant perquè són ubicacions en el territori i que poden donar un efecte al voltant molt interessant de gestió forestal. Eh? Com el cas de Liben. Eh? El cas de Liben és una empresa que està ubicada a Berga i és interessant perquè és una caldera de vapor de 5 tones vapor hora que genera doncs, unes 5.000 tonelades d'estella que es valoritzen del seu entorn i genera un impacte directe i clar en el territori, estalviant 2.500 tones de CO2 i va generar un estalvi econòmic del 50%. Eh? Abans anaven en gas natural i s'ha estalviat un 50% amb un payback de 4 anys i mig. Volia parlar també molt ràpidament de les xarxes de calor. Això és el mapa d'Europa. Mireu on estem. Tenim el potencial de poder establir també aquest tipus d'infraestructures perquè es preveu que Europa el 2050 podria ser coberta la demanda de calor amb xarxes de calor i, per tant, jo crec que és la infraestructura també que hem de promoure tots plegats. Xarxes de calor amb biomassa, però també híbrides, amb geotèrmia o amb altres fonts d'energia. Eh? A Catalunya en tenim 120 xarxes de calor i liderem les xarxes de calor a Espanya. En aquest sentit, doncs, la major part són fetes amb biomassa i en format públic o privat són les que són les més rellevants. Les més petites són les que s'han impulsat en fons FEDER de les Diputacions i, per tant, crec que hem d'aprofitar aquesta infraestructura que és intel·ligent en el sentit que permet agregar demanda, fer una millor gestió de la demanda, reduir costos de manteniment, més enllà de tenir 100 calderes repartides en una ciutat, podem tenir una única caldera que distribueixi la calor a tots els edificis. La infraestructura doncs, de la xarxa de calor que tenim a Catalunya, doncs, tenim exemples com la d'Ecoenergies, a Barcelona, Molins de Rei, la híbrida amb gas, geotèrmia i fotovoltaica d'Olot, no? Però jo remarcaria la de Sant Pau, en el quilòmetre, milers, i creiem que fer aquest tipus de projectes doncs,
són al final doncs, una infraestructura que és la més intel·ligent i adequada per poder servir el color. Res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marc, per la visió del sector de la biomassa. Doncs dono la paraula a l'últim ponent de la taula, que és el Daniel Trissant-Montal, geòleg i enginyer tècnic de mines, consultor especialista en geotèrmia. Des de 2009 ha calculat més de 5 megawatts d'instal·lacions de calefacció i refrigeració geotèrmica. Ha col·laborat en diversos projectes singulars, com assaig TRT al recinte històric de l'Hospital Sant Pau de Barcelona, en assaig d'activació tèrmica de murs pantalla al Mercat de Sant Antoni de Barcelona i en el calcul dels pilotatges termoactivats de les noves caves per a l'ADA. Et cedeixo la paraula, Daniel. Gràcies, Esther. Comparteixo la pantalla. Gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans i a en Quim i en Francesc per organitzar el Congrés d'Energia i invitar-me. La xerrada parlarà de la geotèrmia, centrant-me bàsicament en la geotèrmia, i seguiré el guió de les preguntes que s'han plantejat en aquest congrés. Bueno, volem assolir uns objectius el 2050, això hem de saber on som. Nosaltres doncs, parlem de geotèrmia quan intercanviem calor amb el subsol i aerotèrmia quan intercanviem calor amb l'aire, mitjançant una bomba de calor de funcionament elèctric. Quina situació tenim a Catalunya? Doncs pel funcionament de les bombes de calor, el clima mediterrani, els climes atlàntics i continentals afavoreixen aquest sistema de climatització, degut a que tenim una amplitud tèrmica molt elevada en zones més de climes extrems i en zones més temperades aquesta amplitud tèrmica no existeix, fent que l'eficiència del sistema perdi. No? En aquestes situacions potser ens hem de plantejar doncs, hibridar sistemes. Sí que he de remarcar que la geotèrmia, la bomba de calor acoplada a un sistema geotèrmic doncs, necessita una perforació que doncs, es pot realitzar doncs, en tot el territori. Com estem a Catalunya actualment, l'estat actual? Instal·lacions geotèrmiques a Catalunya el 2020, gràcies a la feina feta per l'Institut Geològic i Cartogràfic de Catalunya, tenim instal·lades uns 34 megawatts tèrmics. D'aquests, els que s'emporten doncs, la majoria d'instal·lacions són els sistemes verticals tancats, que és un llaç de circuit tancat. Després hi ha el sistema horitzontal, un 5%, i anant augmentant mica en mica pel seu coneixement i gràcies doncs, a gent que hi creu, estan augmentant els sistemes de cimentacions termoactivades, aprofitant les cimentacions dels edificis. Seguidament tenim un 12% d'instal·lacions de circuit obert i d'altres sistemes d'intercanvi. La distribució de la geotèrmia a Catalunya és una distribució al llarg del territori, amb més instal·lacions doncs, en zones de més població i amb més densitat, però que bueno, s'estan instal·lant doncs, arreu de tota la zona. Com potser hi ha gent que doncs, no coneix en detall, una bomba de calor geotèrmica s'instal·la doncs, dintre una sala tècnica que funcionament amb sistema elèctric i mitjançant xemeneies, completament insonoritzada i amb un mínim impacte visual. Aquesta bomba de calor, doncs, per exemple, podem saber les dades tèrmiques de termogeològiques del subsol. Per exemple, aquest és un exemple del monestir de Vallbona de les Monges, és un monestir que pertany a la Fruita del Cister i van optar per aquest funcionament voler minimitzar l'impacte visual en el terrat, que han aprofitat per posar plaques fotovoltaiques. Si coneixem les dades termogeològiques, doncs en la crisi
de fred que vam tenir al gener, aquestes bombes de calor, doncs, en l'exterior, si tenim unes temperatures de menys 9 graus centígrads, doncs la bomba de calor, al tenir un llaç intern, subterrani, que el fluid va pel subsol, doncs rep una temperatura de 10 graus, que és amb la temperatura, doncs, que funciona aquesta bomba. Una aerotèrmia, per exemple, hauria de treballar contra aquests 9 graus centígrads, baixant la seva eficiència. Bé, els reptes, què ens poden impedir? Els reptes per anar avançant en la bomba de calor geotèrmica o la bomba de calor aerotèrmica. La bomba de calor la dividim en dos. L'aerotèrmica, ja hem comentat, que funciona contra l'aire. I últimament, doncs, en el mercat estem observant com apareixen, doncs, l'aerotèrmia, que és simplement el mateix que l'aire condicionat, però en el llaç intern de la casa l'energia s'introdueix mitjançant l'aigua. La geotèrmia, doncs, capta energia del subsol i a dintre l'edifici es fa servir l'aigua. Doncs tenim una transició, doncs, que és un sistema molt menys eficient a un sistema molt eficient com la geotèrmica, que aniríem de menys renovable a més renovable. Contràriament, doncs, les vendes van en sentit contrari, també per la conversió menor, però tenim moltes més vendes amb aerotèrmia que amb geotèrmia, com veurem més endavant. Doncs al final, doncs, on entra una aerotèrmia, no entra una geotèrmia. En canvi, al revés sí, permetent, millorant tot el sistema perquè reduïm temps de costos d'amortització. Per la banda del fabricant, el fabricant ven un sistema renovable. Gràcies també a una normativa una miqueta dispersa, que l'aerotèrmia considera renovable perquè té un cop si té un cop superior a 2,5, doncs es considera renovable, però normalment hem de tirar de calculadora, doncs, en segons quines zones i en segons quins àmbits aquests cops, doncs, són difícils d'assolir. Això ens porta, doncs, que les vendes, finalment, doncs es venen 900.000 unitats de bombes de calor d'aerotèrmia a Espanya, no tinc els números de Catalunya, disculpeu, en contra, doncs, d'unes 219 unitats venudes de bomba de calor de geotèrmia. A Europa, doncs, aquí veiem com liderem, junt amb França i Itàlia, aquestes vendes de bombes de calor, bàsicament d'aerotèrmia. En canvi, doncs, en zones més continentals, més d'Europa, aquest tema, doncs, veiem com Àustria, per exemple, una població semblant a Catalunya, les bombes de calor geotèrmiques estan igualant ja les d'aerotèrmia. També, per exemple, a Alemanya o Polònia. Què pot evitar que s'impedeixi? Doncs males praxis, competència interna, com hem vist. Com ho podem evitar? Doncs integrant el sistema geotèrmic en el sistema de climatització de l'edifici. Consultar en projecte el sistema de climatització i col·laboració estreta entre les distintes enginyeries. Fa uns anys, doncs, hi havia, doncs, una consulta a l'obra, ara hi ha una consulta prèvia, però una polarització que fa que, doncs, hi hagi gent favorable o detractors, doncs, del sistema geotèrmic. En la posada en funcionament, verificació, el que és desitjable és verificació dels sistemes, elements, etc. En el passat s'obvia i ara es té en compte, seguint la normativa vigent, diguem-ne que complint amb el mínim, no? Finalment, una monitorització, gestió i ajustaments, que seria recomanable un seguiment de mínim de 2 anys de la demanda de l'edifici, controlant les extraccions i les injeccions en el terreny. En el passat, doncs, el tema de monitorització ni es contemplava, ni se l'esperava. Actualment, doncs, és una iniciativa bastant del particular, però sí que n'hi ha més, tot i que hi ha una desvinculació entre
entre el fabricant o l'instal·lador que ha construït el sistema i el del manteniment, que normalment és una persona doncs, que ve després. No? Com podem evitar doncs, que s'impedeixi doncs, la implementació de sistemes eficients de climatització a Catalunya? Doncs clusterització de la tecnologia, difusió, exemples, de treball de la geotèrmia dintre el clúster de l'eficiència energètica, clúster d'eficiència energètica de Catalunya, doncs estem treballant fort per distribuir i per informar d'aquesta tecnologia. Investigació en nous materials d'acumulació, materials PCM, emmagatzematge d'aquesta energia en el subsol i idees de bateria geològica. No deixa de ser el sistema geotèrmic un acumulador que podem introduir energia o extreure-la i treballar amb el subsol com un company per laminar demandes i tenir doncs, una font de reserva. Cada estació doncs, l'anem preparant per la següent. No? Bàsicament, pel meu parer, és crear una indústria de la geotèrmia. Quins són els objectius? Són viables? Bé, jo crec que sí. Tot i que bueno, els números no acompanyen. Els habitatges acabats el 2020 a Catalunya, font de dades que venen de la Generalitat, doncs el 2020 es van acabar 8.496 habitatges. Posem que els vulguem doncs, tots climatitzar mitjançant bombes de calor geotèrmica, 8.496, doncs bé, hauríem d'estar... Doncs, de l'ordre dels Països Baixos, per exemple, fer un salt qualitatiu de muntatge i d'instal·lacions de bombes de calor geotèrmiques com a nivell de Països Baixos que han doblat la seva instal·lació. Suècia ja és un cas a part, no? Amb 24.000, 25.000 instal·lacions de bombes de calor geotèrmiques sostingudes. Dinamarca... 2.300, 2.200, etcètera. No? Espanya, bé, podríem dir doncs, unes 200 unitats a l'any. De Catalunya podríem parlar d'un 20%, potser són 40 unitats. El salt és molt gros, però hi ha països que estan seguint doncs, aquesta línia, probablement doncs, perquè no sé, hi ha factors doncs, de... que externs que els ajuden i que afavoreixen aquest procés. No? I finalment, doncs, bueno, donar les gràcies per la invitació i espero que s'obri un debat interessant i que tothom pugui participar. Moltes gràcies, Daniel, per la visió de l'àmbit de la geotèrmia. Jo crec que entre tots quatre, com deia a l'inici, sou els quatre molt experts cadascú, no? Amb una tipologia d'energies renovables. Per tant, crec que tenim un bon punt de partida. Si us sembla, mentre anàveu xerrant, ja han arribat algunes preguntes. Llavors, algunes jo us les vaig llançant, si voleu, i aneu contestant vosaltres segons... Sí, tenim una primera que... Ens preguntaven en el clúster, i la contesto jo, que ens preguntaven si des del clúster teníem iniciatives enfocades al sector educatiu. Des del clúster tenim una àrea de formació que és veritat que va enfocada més als professionals del sector, vale? Però precisament aquest any estem redefinint el pla estratègic del clúster i hem de veure si obrim noves línies d'actuació i nous àmbits i nous serveis. Per tant, pot ser que aquest en pogués ser un i, per tant, en tot cas, us ho faríem saber. Vale. També estem fent accions amb escoles del territori perquè també puguem fer arribar bueno, en aquest cas la biomassa com a energia, perquè també en alguns punts te n'adones que les escoles encara no ha arribat a aquest contingut i en aquest sentit a la província de Barcelona es començaran a fer aquestes sessions també. Molt bé. Doncs mira, tenim una pregunta que va dirigida al Daniel, que ens diu, si volem escalfar l'aigua de 15 graus fins a 80 graus, és viable a través de la geotèrmia? Unes bombes, per la propaganda, posa que poden arribar a 70 graus, algunes bombes de calor. 70 graus. No, està pensat per baixa temperatura i com són números absoluts, 70 graus es pot arribar puntualment, però amb una eficiència pèssima.
Però és normalment per aigua calenta sanitària que en consum energètic és baix dintre un habitatge. I s'hauria de mirar en alguna bomba que jo recordo d'algunes 70 graus, 75, 70. Tenim una altra pregunta pel Manel, que ens diu: les instal·lacions solars proposades per les grans empreses deixen lluny la participació en la sobirania energètica. Bé, projectes, com hem vist, n'hi ha molts, 124 projectes, i alguns són d'aquests que es comenten. Jo crec que segur que es poden fer projectes més participatius, i de fet les comunitats energètiques és algo que ens sentirem a parlar els propers anys, perquè fins ara no hi ha hagut una normativa que ho permetés. De fet, l'Incasol ara ha posat en disposició, crec que són 170 hectàrees, per fer plantes fotovoltaiques, i es valoraran projectes que puguin ser de comunitats energètiques. Per tant, jo crec que es va en aquesta direcció, i jo crec que és de les coses que hem de reforçar, segur, i hem d'insistir que es facin més projectes així. Clar, això ho han de fer des de les grans empreses. Segurament, doncs, es pot motivar des de lleis que obliguin un percentatge que puguin participar, i crec que aquí també estem alineats en què es pugui fer, però també crec que des dels àmbits municipals i des de l'administració es poden fer projectes en aquest sentit. Vale, doncs mira, segueixo amb tu, Manel, si et sembla, perquè hi ha una pregunta que em sembla que t'interessarà potser contestar, que es diu: es sap quin és l'impacte de contaminació del planeta de l'element productor d'energia per fase de cicle de vida, impactes en la fabricació, impactes en la posta en marxa, manteniment i ús, fi de vida, versus l'energia que es crea? Bé, a la tecnologia fotovoltaica n'hi ha molts materials. El més habitual és el silici, que és un material molt abundant, però hi ha panells de tel·luri de cadmi que tenen una quota de mercat molt més baixa. A nivell de bateries químiques, doncs sí que hi ha més materials, i aquí és on segurament hi ha més reptes a veure aquests materials, com es poden, bueno, si realment això es va massificar, doncs quins tenen capacitat de fer-ho, quins no. Per exemple, es parla del cobalt, doncs, que té unes pegues ambientals, i hi ha molts fabricants que estan fent bateries sense cobalt. Jo crec que els fabricants ja es van adaptant a la disponibilitat de materials, que el que a nivell ambiental sigui més favorable. Per tant, jo crec que no hem d'estar preocupats en si hi haurà materials per fer aquesta transició energètica. Jo crec que ja la pròpia tecnologia, els propis fabricants ja van trobar la manera de trobar aquests materials més ambientalment més bons i econòmicament més viables. Jo crec que no ens hem de... Aquesta crec que no és una barrera insalvable, sinó que a nivell d'acumulació, doncs, hi ha bateries químiques, com també pot haver amb el tema de l'hidrogen, que evidentment aquest sí que és totalment net. Jo crec, vamos, confio en la capacitat tecnològica que tenim de trobar els materials per anar fent aquesta transició. Aquesta pregunta, si voleu, us la obro a tots els ponents, perquè si voleu afegir alguna cosa més del que ha comentat el Manel. Jo coincideixo amb tu, Manel, eh? Jo penso que la tecnologia la tenim i que els materials els tenim, en algunes més que en uns altres, i que per tant el que ens cal potser és el començar a actuar i el poder instal·lar, no? I que sigui una realitat, que tu deies a l'inici. No podem acabar d'avaluar si realment el Real Decret ha sigut positiu o no, perquè encara ens falta, no?, la següent fase, que és la d'execució, per veure realment això, quines dades tenim, no? Lligat amb aquest comentari, ens feien una altra pregunta que diu: la dependència de la Xina dels metalls rars, per la construcció de la solar i de l'emmagatzematge qüestiona la sostenibilitat de les renovables. Hi ha prou materials per a una transició energètica mundial? Sí, la Xina crec que està fent la feina, segurament, bueno, està ocupant matèries primes d'arreu del món, d'Àfrica i de punts de Llatinoamèrica, i està captant la producció principal del sector. Això, evidentment, té una repercussió econòmica i ambiental. I com deia al principi, també, jo crec que aquí trobarem la manera tecnològica de trobar alternatives i de poder combatre això, no? Vale. Gràcies. A veure, segueixo amb... Perdoneu. Tenim una pregunta pel Jaume Morrón, vale, que ens diu: ens ha presentat l'eòlica com la panacea per arribar a la neutralització zero, però més enllà de la descarbonització hi ha altres aspectes de sostenibilitat a tenir en compte. Admeto que els meus coneixements de la matèria són quasi nuls, però veig que l'eòlica presenta diversos problemes: residus derivats de les pales, impacte visual, impacte sobre la bifauna i quiròpters, localització limitada, que per la resta de fonts no és un problema, implica elevats costos de transmissió i transport d'energia. Quina és la posició del sector eòlic per tal de reduir aquests impactes? Se sap quina és la petjada de carboni derivada de la construcció d'un sol molí eòlic? I ens diu, a més, ara mateix es planteja un parc eòlic amb molins de 250 metres davant la costa de l'Alt Empordà, que ja ho comentaves tu abans, no? Jo ho veig com una massacre. Atenent a tot el que he comentat, realment és correcte dir que l'energia eòlica és energia sostenible? I tant.
I tant que és energia sostenible. Els anys d'experiència ho demostren. Anem un a un. Aviam, residus derivats de les pales. Efectivament, és un problema i la indústria eòlica ja està treballant. Hi ha diverses iniciatives d'investigació en l'àmbit de la Unió Europea, també als Estats Units d'Amèrica, per solucionar aquest problema que admetem i que està en vies de solució i amb diverses possibilitats. En qualsevol cas, sempre hem d'avaluar uns residus contra uns altres. Els residus de les pales eòliques a mi em preocupa molt poc perquè trobarem una solució segur, si no és que l'hem trobat ja, però em preocupa molt poc quan els poso al costat de les emissions de gasos d'efecte hivernacle de cremar combustibles fòssils, com hem fet en els últims 100 anys, o bé dels residus radioactius d'alta activitat que deixarem vius per les persones que habitin la Terra d'aquí a 100 o 250.000 anys. És a dir, l'ordre de magnitud és ridícul completament l'un amb l'altre. L'impacte visual, clar, naturalment, les màquines són molt grans i són molt altes, arriben en punta de pala ara als molins a 200 metres d'alçada i evidentment que tenim un impacte visual. Però aquest impacte visual jo el contraposo a la funció que fan aquests aerogeneradors. I a més, és a dir, la forma versus la funció. I a més, el comparo, aquest impacte visual, un impacte visual que tenim aquí, del qual ens fem responsables. El nostre ús de l'energia ens obliga a tenir un impacte visual a casa nostra, ens obliga a tenir màquines al nostre jardí, perquè si no, l'impacte visual dels combustibles fòssils l'hem d'anar a buscar en els pous de fracking de Minnesota, a les mines d'urani de Namíbia, que consumeixen el 50% de l'aigua d'aquest país d'Àfrica, o en les mines de carbó a cel obert d'Austràlia o de Polònia, o en els gasos, en els camps de petroli de Qatar i de Dubai i de l'Aràbia Saudita. És a dir, l'impacte visual a casa nostra ens fa responsables respecte al consum d'energia i evidentment que hi ha impacte visual i que hem d'acceptar. Perquè és que si no el que som és uns egoistes terrorífics, perquè l'admetem a casa dels altres però a casa nostra no. Per nosaltres els beneficis i pels altres els prejudicis, entre ells aquest impacte visual. A mi personalment no cal dir-ho, no cal dir-ho, però m'agrada dir-ho. Trobo els molins de vent unes màquines precioses, precioses, estètiques i molt elegants, a més. L'impacte sobre la bifauna i els quiròpters i la localització limitada, naturalment, clar, per això estan els estudis d'impacte ambiental, per això tenim companyies que es dediquen a veure si hi ha impacte o si no hi ha impacte, i per això l'administració, crec jo, hauria de fer públics tots els informes que se'ls estan subministrant, perquè ajudaria a augmentar el coneixement per part de la població en general que la interacció entre la bifauna i els mamífers alats, com són els quiròpters, i els molins de vent, doncs no té res a veure amb el que imagina la sabidoria popular, entre cometes. Finalment, localització limitada, naturalment, però és que el transportar l'energia des dels parcs eòlics de l'Aragó no significa pèrdues. Per exemple, si nosaltres no fem els parcs eòlics aquí, haurem d'importar l'electricitat des de no sabem quants quilòmetres enllà. Evidentment que hi ha pèrdues, però són pèrdues que estan dins del sistema i que són, en fi, perfectament assumibles. Perfectament assumibles. Per altra banda, jo panacea, no he dit que l'eòlica sigui una panacea. L'eòlica, com la fotovoltaica, com la geotèrmia, com la biomassa, és part d'un problema gran de subministrament d'energia sostenible que té múltiples solucions. I l'eòlica és una d'elles, amb cooperació amb totes les altres. I acabo. La massacre que pugui suposar un parc eòlic amb molins de 250 metres davant de la costa de l'Empordà, doncs ho hem d'estudiar, no ho sabem. El qüestionador, en fi, té bola de vidre per veure si és massacre. Ja ho estudiarem, tot això. Ja ho estudiarem. Passarem anys estudiant si aquest parc eòlic que es proposa davant de les costes, a 25-30 quilòmetres de la costa de l'Alt Empordà, pot ser una massacre o no. Si és una massacre, no es construirà, perquè l'autoritat reguladora
el Departament de Territori i Sostenibilitat, el Servei de Fauna, no deixarà que es construeixi aquest parc eòlic. Eh? Per tant, estiguem tranquils amb tot això. Intentem fer la feina el millor que sabem i l'administració ens colla el màxim que pot per fer també l'administració la seva feina. Gràcies, Jaume, per la resposta. Mira, ens pregunten, ens diuen, bon dia, gràcies per la xerrada, és molt interessant. Soc investigadora en nous materials per l'energia solar fotovoltaica a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona. Diu, com està contemplada la participació d'investigadors científics als projectes del Next Generation? Jo no sé si algú de vosaltres té aquesta informació. Jo, que m'he llegit el document que es va publicar, desconec, no... Ho podem, en tot cas, preguntar i intentar donar resposta després. Desconec si com es vehicularà tot això. De fet, jo dia avui, nosaltres encara no tenim clar com s'acaba de vehicular, no només amb els investigadors científics, sinó també no, amb les empreses i entitats que hi participin. No sé si algú de vosaltres vol afegir algun comentari més. Sí, no, coincideixo amb l'Ester, bàsicament, i també, si voleu més informació al respecte, des d'Acció es farà un webinar específic dels Next Generation el proper dia 5 de març, que crec que ens ajudarà a tots també a resoldre més dubtes. Gràcies, Marc. Doncs us faig la següent. Diu, sobre l'impacte de la fotovoltaica al llarg del cicle de vida, un article a Science de fa pocs anys, uns 40 grams de CO2 per quilowatt-hora comparat amb la cogeneració, dades d'RE, que eren 380 grams. No sé, Manel, si vols comentar alguna cosa respecte a les dades. Sí, jo crec que amb els anys la tecnologia ha anat evolucionant i l'impacte jo crec que es va minimitzant i jo crec que és més el benefici que et dona, evidentment, a nivell d'escala és molt més el benefici que la repercussió que puguis tenir sobre la petjada és molt menor. O sigui, i més si comparem amb la tecnologia que tenim avui vigent fòssil. No? En fotovoltaica es parlava durant molts anys, encara sembla que algú arrossega aquesta llegenda urbana de que, per exemple, necessitava més energia per fabricar-se que podia generar en tota la seva vida útil. No? Això també és una cosa que encara sentíem fins fa no gaire i avui és una cosa que en pocs mesos ja la placa ha generat tanta energia com la que necessita per fabricar-se. Jo crec que, a més, a nivell fotovoltaic segur que no podem posar en qüestió l'impacte que pot tenir, si ho comparem amb altres. Al final, tota activitat té impacte, això no ho podem negar, però jo crec que no podem quedar-nos parats pensant que això té un impacte i seguir amb el que estem fent ara, que segur que té un impacte molt, molt més alt. No? Vale, gràcies. Tenim una altra pregunta que ens pregunten, i la llenço a tots quatre. Diu, hi ha alguna cosa per aprofitar l'energia de les aigües residuals? Hola. Sí, evidentment. Si em permeteu? Sí, sí, sí. Ah, sí, hi ha les aigües residuals, hi ha algun projecte d'intercanvi. Bueno, a la meva presentació he posat a una diapositiva de com es reparteix la geotèrmia i en l'última a altres quedaria doncs, el intercanviar aquesta energia amb un llaç en contacte amb les aigües residuals, diria amb les canalitzacions de les canalitzacions, doncs, envoltar-les en tubs de plàstic i que doncs, van captant aquesta energia de l'aigua residual i la porten a la bomba de calor. A una experiència ja en una ciutat, crec que a Galícia, amb una espècie doncs, de district heating, etc. No? I també voldria saludar doncs, en Manel i en Jaume, que també en Marc, perquè bé, jo vull insistir doncs, de que es podem muntar molins i plaques fotovoltaiques, però jo, el Jaume parlava del jardí de casa, doncs, que si es posa la geotèrmia, al ser tan eficient, doncs, prometo no gastar molta energia i que no hagin d'instal·lar tants molins i tantes plaques fotovoltaiques. La idea és, doncs, és que fer també amb l'energia, no? Perquè si no podríem posar radiadors elèctrics directament i ja està, no? Llavors, jo crec que hem d'apostar per sistemes molt eficients. Jo crec que doncs, la geotèrmia està, per desgràcia, en la joc de l'oca està a la casella de sortida també encara.
Jo afegir que, bueno, si parlem d'aigües residuals tant industrials com urbanes, doncs es pot generar biogàs a partir d'un procés de digestió i que hi ha existents ja sistemes, ja in situ aquí a Catalunya, que si vol veure algun cas o algun exemple, doncs també es pot posar en contacte amb el clúster de la bioenergia també. Jo afegia que han dit els companys, evidentment hem de partir sempre de l'eficiència energètica, això també s'ha dit, i és per on s'han de començar a fer els deures. A partir d'aquí, la hibridació, la combinació de totes aquestes tecnologies, o sigui, això no serà una cosa d'una sola tecnologia, com també ha comentat el Jaume abans, i estem tant a la casella de sortida de tots que ens convenen totes les energies. No? En el cas de la geotèrmia, doncs, tenim casos de clients com el cas de Gramona, que van començar amb una geotèrmia, i després la fotovoltaica també els hi ha ajudat, doncs, a la part de protecció elèctrica que la faci l'energia fotovoltaica. No? I que segur que hi ha molt a combinar i molt a fer, totalment d'acord. Gràcies a tots. De fet, jo coincideixo amb això, que el que es tracta és d'anar hibridant i trobar la millor solució tècnica, no?, entre tota la tecnologia que tenim en el mercat. Perquè, evidentment, cada instal·lació i cada ús té unes necessitats de demanda i hem de veure com ens hi cobrim de la millor manera, no? Si us sembla, seguim. Tenim una altra pregunta relacionada amb el parc eòlic de davant de Roses, que diu que estarà a 10 quilòmetres del Cap de n'Orfeu i a 15 quilòmetres de les Medes. S'està validant l'estudi d'impacte ambiental que s'ha de presentar el maig-juny d'aquest any. No hi ha experiència de parcs eòlics marins amb aerogeneradors flotants a 250 metres d'alçada. Sabrem resoldre aquesta immediatesa? Disposa Catalunya d'una planificació integral d'energies renovables per no fer front a projectes puntuals? Es deu estar fent, s'està fent. És el Proencat, començo per al final de la pregunta. Eh? Sí, sí. El Proencat que està elaborant l'ICAEN, doncs, incorporarà això, aquesta planificació integral, evidentment, de quanta energia hem d'anar a buscar, quina quantitat d'energia i de quina manera, doncs, quin mix energètic es podria trobar. Per altra banda, sí que hi ha experiència en aerogeneradors marins flotants de 250 metres d'alçada, poca, evidentment, perquè és una tecnologia que està començant ara. En aquests moments hi ha un parc eòlic pilot, són parcs eòlics pilots, la majoria d'ells, un davant les costes de Gossa d'Oura, a Portugal, amb màquines de 9 megawatts de potència, per tant ja fan aquesta alçada, un altre, o dos més, un precisament construït per una companyia madrilenya, ACS, els dos davant de la costa d'Aberdeen, Escòcia, i l'anterior amb aquest és un construït per Equinor, que és l'antiga companyia petroliera noruega, que reconvertida doncs, també a les energies renovables i pionera de l'energia eòlica marina flotant. Equinor va construir un primer aerogenerador flotant de 2,3 megawatts ja al setembre de l'any 2009 i ara ha construït un parc de 50 davant de les costes d'Aberdeen. Junt amb aquest hi ha el parc d'ACS i ara Equinor n'està construint un altre per alimentar precisament, és un parc eòlic marí flotant d'autoconsum, d'autoconsum per alimentar dos jaciments de gas i petroli en el mar del nord noruec. És a dir, amb unes condicions que la Mediterrània doncs, és més aviat una piscina olímpica que no pas un mar amb dificultats i amb onades i amb vents tremendos. Pensem que uns parcs eòlics marins d'aquests del Mar del Nord, comparat amb el promig en el que treballen els parcs eòlics terrestres a Catalunya, que ve a ser de l'ordre dels actuals, de l'ordre de 2.200 hores d'any, un parc eòlic marí al Mar del Nord treballa a potència nominal de l'ordre de 5.200 hores equivalents a potència nominal anuals. I, per tant, estan sotmesos a unes dificultats tremendes. Jo sóc optimista respecte a l'eòlica marina. No veig clar que aquest estudi d'impacte ambiental estigui presentat al maig-juny del 2021. Me sembla poc temps. Crec que es necessita bastant més temps. Segurament seran uns primers rastrejos, uns primers transectes, unes primeres investigacions de fons marí, però no crec que l'estudi complet pugui estar presentat tan aviat.
Gràcies, Jaume. Tenim una pregunta pel Marc, que ens diuen: quan dius que la província de Girona es podria cobrir la demanda del 40% de la demanda energètica, entenem que segueixes parlant de megawatts tèrmics? És així? Sí, és així. I en particular, doncs, de substitució de gas natural, que ara mateix doncs, cobreix ni més ni menys que el 85% de la demanda energètica industrial de Girona. Gràcies. I després tenim una pregunta que ens fan tant el Manel com el Jaume. Ens diuen: per invertir en projectes locals d'instal·lació de plaques fotovoltaiques sobre terrenys o instal·lacions eòliques, com es pot realitzar? Hi ha un projecte de ja fa uns mesos o temps que és el de Suma Energia, que té el Generation Kilowatt Zero, que permeten invertir en plantes solars que es fan eòliques, que fa Suma Energia. Jo crec que aquest és el, així, ara a bote pronto, que se m'acudeix segur. A partir d'aquí ja segur que van apareixent més propostes i més projectes. Crec que potser si pregunten a l'ICAEN, doncs allà, que estan monitoritzant també algunes plantes, els hi podran també dir. Però jo crec que ara ho anirem veient cada vegada més. I al final, si és una comunitat de veïns amb un bloc de pisos, per exemple, doncs ja poden començar per promoure una instal·lació comunitària en el propi edifici, no? I aquí crec que hi ha moltes fórmules per poder-ho fer. Gràcies, Manel. Jaume, no sé si vols afegir alguna cosa. Està clar. Vale. Mira, jo li volia fer una pregunta al Daniel. Quines accions immediates creus que es podrien fer per beneficiar el sector? Sí. Hi hauria... per exemple, vaig llegir una vegada que a França es dedueixen de l'IRPF si s'ha instal·lat una bomba de calor. Pues és una primera idea, doncs, que qui s'instal·li un sistema amb molta alta eficiència, doncs es pot deduir la part de la inversió en el seu IRPF. No? Això és una cosa que és, en fi, és ràpida. No? Després també, a nivell de l'ICAEN, de l'Institut Català d'Energia de Catalunya, per la geotèrmia n'hi ha bé, doncs, que el Col·legi de Geòlegs es tingués el Consell Assessor, que tinguessin, doncs, tinguessin present, doncs, l'energia que hi ha acumulada en el subsol, que el tenim sota els nostres peus i no li fem gaire cas. I també m'agradaria, doncs, que fa molts anys, ja des de l'ICME, que és l'Institut Geològic Espanyol, Minero i Espanyol, que s'ha investigat la geotèrmia profunda i que estaria bé, doncs, tenir un projecte bandera de geotèrmia d'alta entalpia a Catalunya que donés algun fruit alguna vegada i que fos com un, bueno, com un mirall. No? Actualment a Espanya només hi ha una perforació, la més profunda per fer per extreure energia geotèrmica és de 2.000 metres a Almeria. Per utilitzar com a ús directe per hivernacles. No? Això és el que actualment, doncs, tal. I s'estan començant a fer investigacions a Canàries, però de moment són molt preliminars. Molt bé, moltes gràcies, Daniel. Mira, Marc, et volia fer una pregunta, que és: Europa vol ser un continent neutre en emissions, com comentàvem abans, no? I com diu la presidenta von der Leyen. Quin paper té la biomassa a Catalunya i quin és el potencial de descarbonització? Bé, com he comentat abans amb la presentació, penso que la biomassa tindrà el seu rol, perquè evidentment que hi ha la biomassa disponible i s'ha de fer de forma sostenible, no? Però pensem que des del punt de vista de descarbonització de bona part del parc industrial tenim una oportunitat de que som la potència industrial del sud d'Europa i a la vegada som la potència biomàssica, amb la qual cosa, doncs, podem fer un gran esforç per fer una ràpida. Necessitem ara anar de pressa en els propers 10 anys, podem fer una descarbonització ràpida, de tal manera que puguem assolir els objectius marcats de descarbonització. I, per altra banda, amb l'impuls de les xarxes de calor, que crec que aquí tenim molt de recorregut, i també intentar promoure, doncs, xarxes de calor híbrides, però que és un tema que, si bé en altres entorns, altres regions d'Espanya, Europa, ha sigut més senzill, aquí és més complex, però crec que és un tema que s'ha d'abordar sí o sí. Molt bé, gràcies. Manel, et volia fer una pregunta, que és: què creus que pot impedir que s'assoleixin els objectius que indicaves a l'inici de la teva presentació?
Bé, jo crec que allò que ens permeti o que faci que siguem on estem, no? La casella de sortida. Jo crec que el que s'ha dit abans, l'efecte NIMBY, doncs que només veiem les pegues i només diguem no i només no, no, que no fem res que sigui constructiu, no busquem alternatives. Jo crec que des dels municipis segur que hi ha maneres d'endreçar territorialment i promoure projectes. Per tant, jo crec que l'error que podem cometre és la cultura del no i només el no. I Jaume, et faig la mateixa pregunta, però amb les dades, perquè va enllaçat una mica amb el que tu ja comentaves a l'inici, no? D'aquells obstacles que ens podem trobar que faci que no assolim aquestes dades necessàries. Bé, el NIMBY és un problema, evidentment. A mi em preocupa, ara per ara, em preocupa potser més la musculatura de l'administració, que no té capacitat per tramitar els projectes, aquests projectes que s'acumulen en els serveis territorials. En sabíem fa uns dies de 60 projectes acumulant-se pendents de l'anàlisi de suficiència de documentació portada abans de ser sotmesos a informació pública. Això em preocupa més en aquests moments. Evidentment que cal fer un esforç de crear un relat que per acceptar coses que no estem acceptant, que la societat catalana, jo crec que una mica per infantilisme, ja ho he dit abans, no accepta, com per exemple l'impacte visual de les instal·lacions, això de l'impacte visual, evidentment que s'ha de fer, però a mi, ara per ara, el que em preocupa en el curt termini és això. L'Administració General de l'Estat demostra una musculatura extrema quan treu a informació pública 1.400 megawatts en un mes i mig. A nosaltres ens acumulen els projectes, els serveis territorials. Nosaltres diem en el decret llei 16/2019 que en un mes s'ha de donar resposta a la suficiència per treure el projecte d'informació pública i tenim projectes que porten 4, 5 i 6 mesos esperant, amb la documentació completa i esperant, simplement perquè no hi ha mans per poder-los tramitar. Doncs aquestes mans s'han de portar, és prioritat 1, ha de ser prioritat 1 per l'administració catalana, perquè si no, doncs ens faran la transició energètica. I no pot ser que ens perdem aquesta grandíssima oportunitat de creació, d'ocupació, de qualitat llarga en el temps a la Catalunya rural, dispersa, no concentrada a la metròpoli, sinó dispersa per tot el territori de Catalunya, amb possibilitat de repoblació de persones que si tenen les condicions, si hi ha la fibra òptica a tota Catalunya, dispersa per tota Catalunya, aquestes persones poden decidir fer el seu projecte de vida no a la metròpoli, no a la ciutat, no a Barcelona, no a Tarragona, sinó a la Segarra, a l'Anoia, amb tots aquests llocs. Oi? Penso que això és extremadament positiu per al país i això no pot ser que ens ho perdem perquè l'administració no té prou musculatura. Hem de muscular-la, l'administració. Gràcies. Doncs, si us sembla, us cedeixo un minut a cadascú de vosaltres per si voleu fer com un resum final per ja anar acabant la sessió. Molt bé. Jo una miqueta per recapitular el que hem dit i insistint en això de què ens pot passar per no seguir avançant. Jo crec que el relat perillós ara que tenim, a banda d'això que comenta el Jaume, que és important que l'administració doni resposta als projectes en els terminis que pertoquen, per mi és molt perillós també el relat que sembla que es vol implementar de que estem posant en risc la sobirania alimentària del país, no?, per culpa de la transició energètica. Aquí jo crec que les dades que he portat ja ho desmenteixen. Però si a nivell de molts municipis, de molts sectors ecologistes, es va insistint en aquest relat, correm el risc de que, com vam veure en dos articles fa relativament poques setmanes de dos economistes de prestigi en un mateix diari dos diumenges seguits, que al final semblava que renunciaven, no semblava, no, proposaven de renunciar a fer la transició energètica i importar l'energia d'Aragó, no? I crec que això és el pitjor que ens pot passar. O sigui, pensar que no podem fer res a Catalunya, que el terreny no es pot tocar, pensar que no es pot fer absolutament res, això és el pitjor que crec que ens pot passar. Per tant, jo crec que hem de veure la transició energètica, com dic, com una oportunitat i que una necessitat i també, com ha dit el principi del senyor Casasnovas, és que és necessari per fer aquesta transició econòmica del país. Gràcies, Manel. Jaume, per exemple... Molt ràpidament, perquè penso que em repetiré, però insistir en això. La transició energètica és, sobretot, una oportunitat de generar la nostra pròpia energia, és una oportunitat d'independència, és una oportunitat de fer-nos responsables dels nostres consums, és una oportunitat de crear ocupació, és una
pluja de milions per als municipis de la Catalunya rural, que han de ser intel·ligents en invertir-los, aquests milions. No es poden gastar en festes majors, aquests milions. S'han de gastar en infraestructures que perdurin. És una oportunitat d'ocupació de qualitat i permanent, qualificada i de bons salaris a la Catalunya rural. No ens la podem deixar perdre. Gràcies, Jaume. Marc? Sí, jo volia dir que, bueno, que és evident que ens ha tocat a nosaltres, no? Som la generació del canvi climàtic, no? I ara s'enfoca doncs, aquesta dècada clau, no? I que, primer punt, hem de tenir la capacitat entre tots, agents públics, privats, tercer sector, per impulsar aquesta transició energètica. Es posarà en joc la capacitat de col·laboració de tots els agents de Catalunya. Per tant, aquí la importància i la rellevància de poder col·laborar per poder fer-ho el més bé possible. La transició energètica o es la faran per una altra banda o la farem nosaltres. Per tant, com més àgils, més adequat pel que volem, que podrà ser més perfecte o imperfecte, però serà més adequat al que necessitem. Dit això, a nivell de governança, també doncs, que s'alineï també amb els sectors empresarials per poder fer que aquest desplegament sigui el més ràpid possible. No? I aquí doncs, és a dir, requereix d'una certa transversalitat a nivell de governança, no? Tant a nivell de Catalunya com a nivell regional, com a nivell local. I aquí doncs, cal un nou model de governança que estigui a l'altura d'aquesta. I dir que també a nivell de tecnologies existeixen les elèctriques, però també les tèrmiques. Important que si volem assolir els objectius, també que hi hagi, que recordin que Catalunya és un país de boscos, que tenim molt de recurs i que si no l'aprofitem, se'ns cremarà amb un incendi, es dispararan les emissions de Catalunya i tornarem cap endarrere. I per últim, també recalcar l'activitat que fem els clústers, eh? Ja sigui el clúster d'energia eficient, el clúster de bioenergia, els clústers actuem com espais on agrupem tots aquests actors, eh? Públics, privats, tercer sector, administracions, perquè podem fer accions contundents de transformació social, econòmica i ambiental al territori i que, per tant, també us invito que més enllà de participar avui, també utilitzeu els clústers com a entorns també de generació de canvi al territori. Res més. Gràcies, Marc. Daniel? Bueno, jo crec que estem en una dècada que comencem ja, ja estem dintre la transició energètica i aquesta dècada marcarà doncs, els passos futurs. No? El cost del megawatt surt a les notícies quan està alt i veiem quan entren les renovables doncs, com baixa aquest cost. No? La gent ja té la factura de la llum, ja la té al llit de capçalera, per entendre-la i perquè doncs, està a les nostres cases. Doncs, és imprescindible, aquesta cultura elèctrica ja hi és i és imprescindible doncs, sistemes d'alta eficiència perquè les cases pues, siguin barates per viure i estar-hi còmodes. Moltes gràcies als quatre. Moltes gràcies, Manel, Jaume, Marc i Daniel, per les vostres aportacions. Moltes gràcies als assistents també pels vostres comentaris i per haver estat compartint aquesta estona amb nosaltres. I bueno, està clar que les energies renovables són imprescindibles, no?, per aconseguir aquesta transició energètica i perquè hem de reduir aquestes emissions i hem de mitigar aquest canvi climàtic que deia jo a l'inici. No? És una realitat i és responsabilitat de tots aturar-los i coincideixo amb tots vosaltres que la manera de fer-ho serà que actuem tots de forma alineada i col·laborativa, no? Començant per les administracions, les empreses, les entitats públiques, les entitats privades, però sobretot, i poso el punt aquí, també la ciutadania, no? Al final, més enllà, tots som ciutadans i tots hem de posar el nostre granet de sorra. Per tant, res, voldria acabar amb una frase de Mahatma Gandhi que diu, sigues tu el canvi que vulguis veure al món, no? Doncs intentem cadascú de nosaltres ser aquest canvi. Gràcies i que tingueu una molt bona jornada.